Bé, ha estat un acte meravellós, un acte d'afirmació, d'autoestima, no només per les coses que s'han dit avui aquí, sinó per també la implicació que hi havia per part del públic. És a dir, es respira una atmosfera a Vilassar de Dalt que és indestriable de l'atmosfera que es respira a molts altres pobles i ciutats de Catalunya en relació a la reafirmació de la nostra identitat com a catalans i del dret a exercir lliurement aquesta identitat d'una manera política traduïda en un estat propi. S'ha notat que la independència és un tema que ja comença a ser profundament desacomplexat i a Vilassar de Dalt la gent s'ha manifestat com s'està manifestant a molts altres llocs, d'una manera desinhibida, desacomplexada, i volem dir per què Catalunya no ha de poder tenir els mateixos drets que té qualsevol poble lliure en el món. Doncs d'això es tracta. Avui hem vingut a parlar d'això i la gent s'implica i s'ho ha passat molt bé, i tots ens ho hem passat molt bé, de manera que és meravellós respirar aquesta atmosfera. L'Estatut és una cosa acabada, és a dir, ja no té sentit regir-nos per un estatut, perquè un estatut vol dir que ens hem de regir com qualsevol autonomia espanyola de règim comú. És a dir, tot això, per una nació que té consciència dels seus drets, això no serveix de res. Un estatut és com una mena de millora jurídica del règim d'estada en una presó. És a dir, no decideixes per tu, perquè estàs en una presó, són uns altres qui decideixen per tu, i aleshores és com fer una carta demanant una millora de les condicions d'estada a la presó, que se't reconeguin uns certs drets, una certa mobilitat dintre de la presó, però continues dintre de la presó. L'única idea que ha de tenir un presoner és fugir de la presó, de manera que l'Estatut no serveix per viure fora de la presó, sinó per viure una miqueta millor a dins. Els catalans que en tenim consciència d'aquests drets nacionals, el que volem és viure fora de la presó i ser lliures. I per tant, l'Estatut no ens serveix. No volem millores dintre de la presó, volem viure fora de la presó. I per això cal tenir una Constitució pròpia, que és el que tenen els estats. Volem una Constitució igual que hi ha l'espanyola, volem la catalana. I en això estem treballant. Bé, en tot cas, encoratjar la gent de Vilassar de Dalt que el dia 13 de desembre no només tingui en compte que és una data històrica, sinó que seran ells, els ciutadans de Vilassar de Dalt, els qui la faran històrica participant en aquest referèndum que es farà per la independència de Catalunya, perquè d'aquí sortirà la independència jurídica. Ara és una independència de voluntat i d'aquí sortirà una traducció en clau jurídica. De manera que el dia 13 el que ha de fer la gent de Vilassar de Dalt, com la dels 161 municipis que celebren el referèndum, és anar a votar en clau de país.